Bon vespre, senyores i senyors espectadors del programa Sal i Llum. Aquesta setmana hem anat a Porto Cristo i allà hem presenciat un poc les festes que se fan amb motiu de la Mare Déu del Carme. Hem gravat unes imatges de la celebració eucarística, com celebrada i presidida pel senyor bisbe, i també de la processó marítima que se fa a continuació. També hem parlat amb el rector de la parròquia, don Josep Caldentei. De tot això, vos oferim el següent reportatge. Dicen que hay toros azules en la primavera del mar, que el sol es el caporal y las mantillas las nubes, que las mueve el temporal. Dicen que hay toros azules en la primavera del mar. Háblame del mar, marinero, dime si es verdad lo que dicen de él. Desde mi ventana no puedo yo verlo, desde mi ventana el mar no se ve. Háblame del mar, marinero, cuéntame qué sientes allí junto a él. Desde mi ventana no puedo saberlo, desde mi ventana el mar no se ve. Dicen que el barco navega enamorado del mar, buscando sirenas más, buscando sirenas nuevas que le canten al pasar. Dicen que el barco navega enamorado del mar. Háblame del mar, marinero, dime si es verdad lo que dicen de él. Desde mi ventana no puedo yo verlo, desde mi ventana el mar no se ve. Háblame del mar, marinero, cuéntame qué sientes allí junto a él. Desde mi ventana no puedo saberlo, desde mi ventana el mar no se ve. Háblame del mar, marinero, háblame del mar, háblame. A finals del segle XIX es va anar desenvolupant el nucli urbà de la colònia del Carme, avui Porto Cristo, com a port de pesca, balneari i centre d'estiu, atret per les coves naturals. Es construeixen les primeres cases segons projecte redactat l'any 1888, és a dir, el primer any de la parcel·lació de Cala Manacor. Una reial orde del mateix any 1888 ascendia el port de Cala Manacor a la categoria de duana de segona classe, habilitada per a l'exportació en general, cabotatge i importació d'envasos de fusta sense llaurar, de carbó mineral i de ramat.
El Balda, aleshores don Llorenç Riera Caldentei, negocià amb el comte de Sant Simó, marquès de Reguer, les bases teòriques per a l'establiment del caseriu i la corresponent dotació de duanes. El port comercial projectat fracassà i, a part d'una petita exportació d'ònits, es limità a l'activitat pesquera que donà pas després a la navegació esportiva. A més de pescadors i funcionaris de duanes, la majoria dels primitius habitants del port de Manacor són manacorins que són atrets per les avantatges del tractament del reumatisme. Després de l'edifici de la duana, construïda entre 1882 i 1892, la construcció pública més urgent era una església. Fins que es va fundar la primera ermita el 1890, els amos i majorals de les possessions, els missatgers, els conradors i pastors, tots ells feien quilòmetres per anar a missa a la capella de Rafal Pudent o la de Sant Ovell a Sant Carrió. Una de les finalitats de la llei de colonització era oferir als camperols agrupats un espai per a les celebracions litúrgiques, per la qual cosa el marquès de Reguer reservà un espai vora la plaça central, avui plaça del Carme, per edificar una capella, espai que s'amplià posteriorment modificant el pla dels inicials. El carrer Senglada es perllongava creuant el de Marina i Pescadors i el carrer Cristòfol Colom seguia més enllà de la plaça fins al carrer Gual. A l'altra part de la plaça, el carrer Senglada es digué Fortuny i el carrer Marina, Pescadors i la prolongació de Cristòfol Colom s'integraren en la plaça del Carme. Així doncs, aquesta modificació urbanística permeté construir el 1890, a l'eix del carrer Colom, la primera ermita filial de la parròquia de Nostra Senyora dels Dolors de Manacor i que fou inclosa al territori de la vicaria de Sant Carrió fins a 1913, segons relació d'immobles feta per el vicari Bartomeu Gené, any que fou anomenat vicari in capite de Porto Cristo don Manel Soto Galmés, que havia exercit el seu ministeri alguns anys a Amèrica. La pila baptismal del temple du esculpida la data de la seva consagració. Bueno, aquí Porto Cristo és un poble que anomenem dins sociologia poble jove. Vull dir que fa cent i pico d'anys, l'any 1888, no hi havia cap casa ni una. Per tant, va començar la preservació per Miquel de Reguer i va ser quan va començar ja a fer una primera ermiteta. Molt prest, la primitiva església quedà petita i el primer mecenes de Porto Cristo, don Joan Amé Cervera, deixà abans de morir el 1914 un important capital per a la construcció d'una església de dimensions adaptades a les necessitats d'un Porto Cristo en continu creixement. El seu germà, don Rafael Amé, era canonge magistral de la Seu de Palma al mateix temps que mossèn Antoni Maria Alcover, cosa que sense dubte va influenciar en que fos aquest l'encarregat de dissenyar la nova església. No hi havia capellà. Venia un capellà de Manacor a dir missa, sobretot l'estiu, els diumenges, un carretet, una sombrereta, i la gent esperava que arribés el capellà, això m'ha contat la gent ve de per aquí, i quan arribava, pegaven dues tocadetes i deien la missa i se'n tornava. El disseny de la nova església segueix les característiques del romànic pirenaic que tant li cridà l'atenció als seus viatges als Pirineus catalans, tal com ho havia seguit per a les esglésies de Son Negre i Son Carrió. La primera pedra es col·locà el dia 13 d'agost de 1916 i el nou temple es beneí el 22 d'agost de 1922. A la mort del vicari don Manuel Soto l'any 1944, succeí don Pedro Gelabert Terrassa,
aleshores vicari de Maria de la Salut. Prevere emprenedor, dedicat plenament als altres, tingué com a primera iniciativa la resposta a unes necessitats paleses com era la construcció d'una casa vicaria per poder organitzar la vida parroquial, atendre els feligresos i tramitar la paperassa administrativa de caràcter parroquial. Que aquí, a dins d'aquest temps, hi ha hagut 3 pàrrocos i un servidor, 4. Per tant, ja com a parròquia va començar a funcionar, com a parròquia va en 1913, que ja sapia el bautismal. I llavors, la primera equipa va ser el Manuel Soto, que va arribar dins el temps de la guerra. Per tant, l'any 36 ell hi havia aquí. Després va venir don Pedro Jobert, que va fer, i don Manuel va fer la primera part de l'Iglesi. Per tant, aquesta Iglesi s'ha fet en 2 parts. El temple també havia quedat petit. L'any 1948 s'inicià la construcció del campanar amb el seu nou rellotge de 4 esferes realitzat pel canonge de la Seu de Mallorca, don Mateu Bosch. L'any 1949 el bisbe Herbasi Benet beneí el nou campanar, les capelles del Sant Crist i Sagrat Cor i la nova casa rectoria. L'ampliació del temple, realitzades per el mestre d'obres Joan Oliver Capellano, foren beneïdes pel bisbe Enciso Viana el dia 2 d'agost de 1959. A la primera part i no tomaren la petita. Llavors, la segona part va ser don Pedro Jacobert, després de la guerra, i tomaren la petita i van ampliar. Per tant, a mitja iglesi d'abans de la guerra, i mig iguals després de la guerra. A l'interior de l'església quedava el primitiu retaule barroc i un arc amb vidres que deixava veure el cos jacent del màrtir romà Sant Tarsís. Aquest fou reemplaçat per un nou absis d'estil modern amb una gran imatge de la Mare de Déu del Carme, enllumenat per vidrieres laterals i un nou altar adaptat a les celebracions de la nova litúrgia sorgida del Concili Vaticà II. La benedicció d'aquest nou conjunt fou celebrada el dia 10 de juliol de 1964 pel bisbe d'Eivissa, don Francesc Planes Montaner. Elevada a la categoria de parròquia, a partir de 1965, don Pedro Gelabert continuaria com a rector fins a 1971, any de la seva mort, que deixaria un inoblidable record com a home bo, prevere exemplar, que es veurà reconegut mitjançant la dedicació del carrer Centre, que passà a anomenar-se carrer de l'ecònom Pere Gelabert. El successor del rector Pere Gelabert fou don Miquel Vallespí Riera. Gran aficionat a la música, utilitzà aquest llenguatge universal per a facilitar la integració de les diferents comunitats que havien arribat a conviure a Porto Cristo. Mallorquins i peninsulars, espanyols i estrangers, catòlics i protestants. A la seva anterior estada a Montuïri, don Miquel Vallespí havia creat un petit concurs de villancets. A Porto Cristo volgué fer el mateix i trobar el col·laborador ideal en la persona del mestre músic i poeta Francesc Ramis. Junts fundaren el que seria durant més de 25 anys el concurs de villancets de Porto Cristo, que ha comptat amb la participació de músics i cantors de Manacor i comarca i que des de l'any 1985 ha estat continuat per l'actual rector de la parròquia, don Josep Caldentell. Aquest concurs el van enfundar don Miquel Vallespí, que va ser el tercer rector capellà d'aquesta parròquia, juntament amb un mestre Ramis, Francesc Ramis. Tots dos, desgraciadament, ja són difunts. I ells va tenir una continuïtat, dins que un any van estar malalt tots dos i se va aturar. Però tot, al mateix temps,
i de tal manera que estaven ingressats a la clínica el mateix temps, i aquest any hi va haver el concurs. Després se tornaven per l'any, va continuar. Després, quan el don Miquel ho van trasllar i me van posar jo aquí a Porto Cristo, el primer plantejament que van tenir, a veure si això havia de continuar o no havia de continuar. I van continuar i me posaren com a meta que almenys havien d'arribar als 20 anys i de començar als 20 i als 25 i als 30. Las piquetas de los gallos caban buscando la aurora cuando por el monte oscuro baja Soledad Montoya. Cobre amarillo su carne, huele a caballo y a sombra, y un queso ahumado sus pechos gimen canciones redondas. Soledad, por quién preguntas, sin compañía ya estas horas. Pregunte por quién pregunte, dime a ti que se te importa. Vengo a buscar lo que busco, mi alegría y mi persona. Soledad de mis pesares, caballo que se desboca, al fin encuentra la mar y se lo tragan las olas. No me recuerdes el mar, que la pena negra en las tierras de aceituna, bajo el rumor de las hojas. Soledad, qué pena tienes, qué pena tan lastimosa. Lloras zumo de limón, agrio de espera y de boca. Qué pena tan grande, corro mi casa como una loca. Mis dos trenzas por el suelo, de la cocina a la alcoba. Qué pena me estoy poniendo, de azabache, carne y ropa. Ay, mis camisas de hilo, ay, mis muslos de amapola. Soledad, lava tu cuerpo con agua de las alondras y deja tu corazón en paz. Soledad Montoya, y deja tu corazón en paz. Soledad Montoya, Soledad Montoya. Les festes de Porto Cristo es celebren cada any dins la segona desena del mes de juliol i tenen el seu punt culminant el dia 16, festivitat de la Mare de Déu del Carme, amb una missa de matí celebrada i compartida per els mariners i pescadors, i l'hora baixa la gran concelebració i processó marítima que enguany ha estat presidida per el bisbe don Jesús Murri. Tots els presents, el senyor vicari general, don Rafael, el senyor rector, don Josep, els germans capellans, a les autoritats, el senyor Batlle, el senyor conseller, senyora consellera, senyora directora general de Cultura, regidors, autoritats de Manacor de Porto Cristo,
Consell de Pastoral de la Parròquia, religioses, germans tots. De tot cor en este dia, de la Mare Déu del Carmen, que la pau del Senyor sigui amb vosaltres. A la primera lectura del llibre de Zacaries, Déu anima el seu poble d'Israel a fugir del perill i diu que les vol protegir com a la nineta dels seus ulls. Crida de goig i estigues de festa, ciutat de Sion, que jo vindré per residir dins tu, diu l'oracle del Senyor. Aquell dia, moltes nacions s'uniran al Senyor, formaran part del seu poble i residiran dins tu. Llavors sabràs que el Senyor de l'univers m'ha confiat aquest anunci. El Senyor posseirà Judà per heretat seva a la Terra Santa i encara tindrà Jerusalem per ciutat escollida. Que tothom calli davant del Senyor, que ja ha de veure-la en el lloc sagrat on resideix. La segona lectura és un fragment de la carta de Sant Pau als Gàlates. Déu envia el seu fill, que neix d'una dona, fent referència a la festivitat mariana d'avui, i se fa com nosaltres perquè rebéssim amb ell la condició de fills de Déu. Quan el temps arriba a la seva plenitud, Déu envia el seu fill nascut d'una dona, nascut baix de la llei, per rescatar els que vivien baix de la llei perquè obtinguessin ja la condició de fills. I la prova que són fills de Déu és que l'esperit del seu fill que ell ha enviat crida en el nostre cos Abba, Pare. Per tant, ja no ets esclau, sinó fill, i si ets fill, també ets hereu, per gràcia de Déu. L'Evangeli de Sant Mateu, el capítol segon, descriu la fugida i retorn d'Egipte de la família formada per Jesús, Maria i Josep, seguint els desitjos de Déu, tal com un àngel del Senyor aparegut en somnis així els havia indicat. Quan els màgics varen ser fora, un àngel del Senyor s'aparegué a Josep en somni i li digué: aixeca't tot d'una, pren l'infant en sa mare, fuig cap a Egipte i queda-t'hi fins que jo t'ho digui, perquè Herodes cercarà l'infant per matar-lo. S'aixecà, prengué l'infant en sa mare, sortí de nit cap a Egipte i s'hi quedà fins que Herodes va morir. S'havia de complir allò que el Senyor havia anunciat pel profeta: he cridat d'Egipte el meu fill. Tot d'una que Herodes va morir, un àngel del Senyor s'aparegué en somni a Josep allà a Egipte i li digué: pren l'infant en sa mare i vés-te'n al país d'Israel, que ja són morts els qui el cercaven per matar-lo. Ell s'aixecà, prengué l'infant en sa mare i tornà al país d'Israel. Però quan sentí dir que Judea Arquelau havia heretat el regne d'Herodes, son pare, no gosà anar-hi, sinó que, seguint una indicació rebuda en un somni, es retirà a la regió de Galilea i se n'anà a viure al poble de Natzaret. Així es complia allò que havien anunciat els profetes: li diran Natzaret. A l'homilia, el senyor bisbe començà glosant el significat de la paraula Carmel i Carme, que dona origen al nom de la Mare de Déu, així com a les distintes branques d'ordres i moviments carmelitans. Es trobam celebrant una de les festes més universals al voltant de la figura de la Mare de Déu. A l'altre extrem d'aquest mar preciós que des d'aquí, des d'aquest altar, se veu, aquest mar preciós que tenim aquí és de Manacor, en Porto Cristo. A l'altre extrem, en un lloc que desgraciadament en aquests dies està visquent de molt prop la guerra i la mort, en Haifa, n'hi ha una muntanya que ha donat nom a una verge, una Mare de Déu, i a tota una advocació entranyable com és la Mare de Déu del Carme. Perquè allà, actual terra d'Israel, en el Mont Carmel, junt a Haifa, en l'alta edat mitjana, un home que arribaria a ser sant, Sant Simon Stock, i un grup de companys se volgueren retirar a aquella muntanya alta per pregar i tocar al Senyor. Des d'aquella muntanya adquirí devoció i força i l'amor a la Mare de Déu, el que unirien sempre el nom d'aquella muntanya santa, el Mont Carmel,
i que s'estendria donant nom a l'Orden Carmelitana per tota Europa, especialment per Anglaterra, per França, per Alemanya, arribant fins a nosaltres en este dia de juliol, on en tota Mallorca, en tants llocs, tant ahir com avui, la Mare Déu del Carmen ha visitat els nostres ports, les nostres esglésies, les nostres barriades, i ha congregat a molts de fills d'ella en la seva devoció, venerant el seu nom. Jo m'alegre moltíssim de poder estar compartint aquesta celebració en tots vostès, de poder veure des d'aquí este mar preciós, des d'esta església presidida dalt del tot per la imatge de la Mare de Déu del Carme. És que Porto Cristo ha tingut diferents noms des de la història. El primer nom que trobem va ser la llei de la colònia, que ens van fer llei de colònies, per exemple, colònia de Sant Pere, colònia de Sant Jordi, aquí se va saber colònia del Carme. Això és el primer nom, quan se van fer la llei de colònia de població. Llavors va quedar Port de Manacor i actualment Porto Cristo. Els mariners sempre han tingut un patró i una patrona. Uns mescofrits de mariners, de pescadors, van agafar com a patró Sant Pere. A dir, major que la minoria de pobles, com jo, minoria de pobles mariners, no? La majoria tenen la Mare del Carme com a... I com que ja aquest nom ja devenia de més enrere Déu, perquè va ser la colònia del Carme, sempre ja han partit sempre les festes del Carme com a festa dels mariners. I clar, a Porto Cristo, com que això del Carme d'un tant de dins, qualsevol associació que facin, sempre hi afegeixen del Carme. Per exemple, associació de tercera edat, Verge del Carme. Cofreria de Setmana Santa, Verge del Carme. Per tant, les festes del Carme són les festes, la festa major, la festa que aglutina totes les festes, perquè tenim el titular de la parròquia, la festa, la titular, la patrona del poble, la patrona dels mariners, la patrona de la tercera edat, la patrona de la cofreria. Per tant, dic, com aquí parlant del Carme, és la festa major, és la festa grossa. El senyor bisbe comenta la figura de Maria, Mare de Jesús, com a figura, referència i model de vida cristiana per a tots els creients. Sensibilitat per a discernir els nous signes, capacitat de captar els detalls de cada situació, sensibilitat per als problemes humans i resistència per seguir vora els que pateixen. En esta celebració i en este dia, tot allò ens condueix a lo que sigui i és la figura de Maria en la nostra fe cristiana. És la gran referència que tenim per ser deixables de Jesús, perquè ella com ningú va obrir el seu cor, la seva persona a Déu, fins al punt que en ella Déu es va fer carn, se feu un en altres. Maria digué que sí, donà la seva vida, i ella encarnà com ningú el misteri de Déu en la història dels homes. Fins al punt de que és model també, no només d'alabança a Déu, d'amor i de disponibilitat total a la seva paraula, ressonància de l'Evangeli que acabem d'escoltar, sinó que també tota la seva vida va ser disponibilitat per servir, com vegem en Sant Lluc, en la Visitació, i sobretot fidelitat constant junt al seu fill, en Canà, siguent sensible a les necessitats de la gent, i al peu de la creu, fins al final de la vida, del peregrinatge de Jesús abans de la resurrecció. Maria, per tant, és model de fe, de disponibilitat, de servei, de fidelitat, d'amor total, camí per a les nostres vides. El model de Maria és aplicable a cada moment de les nostres vides. El senyor bisbe ens anima a seguir aquest model recomanant la verdadera devoció mariana i reconeixent l'excel·lència de la Mare de Déu
ens impulsa a un amor filial cap a ella, la imitació de les seves virtuts mitjançant la pregària diària i constant. A mi m'agradaria moltíssim que esta celebració preciosa, que primer es congrega per celebrar l'Eucaristia, el misteri pasqual, per escoltar la paraula com han fet i rebre després el cos de Crist, que després acompanyarem la imatge de la Mare de Déu en el nostre port, en la nostra mar, que de veres esta celebració signifique moltes coses per als fills de Manacor, de Portocristo, que esteu aquí. Maria, en estos temps, mos seguís animant a viure a huerta al Senyor. És normal que així molta gent vindreu des de Manacor i altres llocs per passar l'estiu. Jo vos animaria que tinguereu temps, durant este temps d'estiu, no sols per descansar, per estar en la mar o en la platja, sinó també per pregar, mirant esta natura preciosa que el Senyor vos ha regalat. Ningú de naltros ha construït eixa preciositat de pins, de terra, d'aigua, de mar, que els meus ulls ara estan contemplant. Tot això és un regal que Déu Nostre Senyor, des de la seva providència infinita, dels seus orígens del temps, ha regalat a Mallorca, vos ha regalat a vosaltres i als vostres avantpassats. Enmig d'aquesta naturalea preciosa, recordar al Senyor, el qui ha fet tot això, el qui és l'origen i el sentit de les nostres vides, a qui en la nostra fe mos dona llum en els moments de dificultat, dona sentit a la vida i a la mort, a tot el caminar del ser humà. Trobeu temps de pregar, de pensar, de tocar-lo a ell, d'experimentar-lo en el vostre estiu, en el vostre descans, aquí en Portocristo. Sigueu persones tocades de tal forma per el seu amor, perquè ell és amor, que vos transformi en persones sensibles, delicades, compromeses en els germans, especialment en l'estiu i sempre, fer de les nostres famílies un lloc de proximitat, d'amor, de vida, de diàleg, d'educació, d'esperança. L'homilia del senyor bisbe acaba fent una referència al Congrés de la Família celebrat recentment a València i ens ofereix per al seu seguiment les virtuts del model de la família de Natzaret. Avui, justament, fa 8 dies, fa una setmana, tinguérem la sort, molts en el quint encontre físicament i altres a través dels mitjans de comunicació, de viure no sols la gran experiència d'aquest encontre mundial, sinó d'escoltar l'ensenyança del successor de Sant Pere, del Papa Benedicte XVI. I se mos ha recordat que la família és molt important, que és important recuperar la vida de la família com a lloc privilegiat de les coses més grans que van conformant el ser humà des del naixement fins al final de la seva existència. Jo vull pregar sobretot en esta missa i encara en aquest clima de l'encontre de famílies a la Mare de Déu del Carme per totes les famílies que estigueix aquí en Portocristo, que viuen en tot el municipi de Manacor, de tots els que esteu aquí. Que Déu vos concedisca un amor fidel als matrimonis, als esposos. Que Déu vos concedisca una gran capacitat de comunicació, els pares i els fills. Tenim molt en compte els padrins, que com el Papa ens deia el diumenge passat, tenen avui en dia un lloc privilegiat en les nostres famílies. Els padrins són molt importants. Moltes vegades, donades les circumstàncies de treball i de vida, del moment cultural que vivim, els pares tenen que anar a pressa, tenen uns horaris difícils, i a vegades els padrins estan seguint el gran instrument de transmetre la fe, de cultivar grans valors, de cultivar en delicadesa i proximitat als seus nets, de mantenir el foc sagrat de les nostres famílies. Els padrins, als altres familiars que formen part de la família. Jo vaig a pregar al Senyor, repeteix, a la Mare Déu del Carmen, per totes les famílies que esteu aquí i que formen esta comunitat que es diu Manacor i que és Portocristo. Preguem per tants germans, plens de goig, a la Mare Déu del Carmen,
recordem la història preciosa que es l'ha portat fins aquí. Recordem a Maria en aquesta disponibilitat i apertura total a Déu i a ser mans, i que les nostres vides, ojalà, estiguen cada dia més paregudes en apertura, amor i disponibilitat a ella, que anem a passejar en la seva imatge, en el nostre mar, i que teniu aquí com a referent al llarg de tots els dies de l'any de la vostra vida. L'origen d'Espart van ser mariners que vengueren. Quan no hi havia cap casa ni una, van ser els portants més pobladors de Porto Cristo, van ser mariners. Nada menys. Uns que vengueren de Fabonich, els pelats. Uns altres que vengueren de Vall de Mossa, que van ser els que van introduir la pesca de la lligosta per aquesta barriada, el Vall de Mossins. I uns altres que vengueren de Cap de Pere, els capellins. Això són els més pobladors. Per tant, aquí sempre tot ha anat entorn a la mà i la pesca. Els primers preparants, com s'anava fent el poble, en l'estiu, venien els estiuetjans, però en si ben quedaven els portenyos, i diríem, llevat dels quatre fora i oest, que estaven en possessió per aquí a prop, la gent se dedicava a la mà. Per tant, sempre tot ha tingut un sentit mariner. Ja no els avui estan d'acord.
Porto Cristo, d'ençà que vaig venir a viure per aquí, i a la parròquia, van fer com un grup d'amics que sempre participant, preparant, i som una gent que d'una forma molt desinteressada, molt amigable, quan hi ha una convocatòria de festes, quan hi ha una convocatòria de preparació d'actes, això, cada un té la seva pròpia funció i tots arribant sombra, uns en decoracions, els altres en preparació de papers, els altres en participació d'ajudar la gent a informar del que pensen fer, i el moviment aquest, pues, sempre que he estat aquí a Porto Cristo, sempre he hagut aquest grup molt ben unificat i molt ben arreglat. La gent que col·labora i ve a la missa i ve a Porto Cristo, he vist que ha tingut una situació molt grossa. És molt important veure el seu patró, perquè en el Bible molta gent el té com el líder, i veure el líder, veure el representant de Mallorca aquí, pues ja he trobat que ha tingut molta, molta força de fe. La festa principal sempre acaba en la processó de les barques. Això no només ho viu el poble, sinó el poble de veïnat i quantitat de gent que ve i que s'arreplega per veure, perquè això té com un embruix, té un encant, té una cosa preciosa, sempre tot la mà, perquè sempre la gent de l'interior, sentir de la mà sempre té un carisma, té una atracció, té un desig d'anar un dia a l'hora de mà. Per tant, vull dir que sempre ha estat una festa molt emblemàtica i molt viscuda. Cent i pico d'embarcacions que any participen, totes enremallades, ja et podré perquè vendreu la processó i vols aquelles barques plenes, perquè això és amor a la mà, amor a la Verge del Carme, i aquest amor se demostra en la processó terrestre, en la processó marítima, i cada any. Enguany ha estat un cas excepcional, que ens ha acompanyat el bisbe, però cada any és la mateixa sensació. Que hi hagi un diumenge, que hi hagi un dia fenet. Qualsevol dia la gent participa i la gent surt contenta i surt molt satisfeta.